Hola, benvinguts a tots a la cita de cada 2 setmanes amb el podcast d'Huracà Verd i Negre. Moltes ganes de parlar de la penya perquè hem començat ja la fase decisiva d'Eurocup i de moment les coses estan anant doncs molt bé, no? Avui tenim la Carola Barriga, que s'estrena aquest 2024. Carola, ens has fet el salt una miqueta, com estàs? Hola, el salt us l'hauria fet si me n'hagués anat a una altra banda. He estat una mica en silenci, però el salt no. Bueno, contents de que estiguis aquí, l'Albert Molinari. Gràcies. Què tal? Hola, bona tarda a tothom i feliç Dia de la Dona. Sí senyor, una de les coses que volíem dir, feliç Dia de la Dona, a la part, evidentment, a la Carola i totes les que sabem que ens escolten, a les mares, a les parelles, a les germanes. És molt difícil dir-ho des del punt de vista d'un home, però que compartim doncs, la vostra lluita, Carola, i bé, saps que en la mesura del que podem doncs, ens teniu al vostre costat. Gràcies. De fet, jo crec que és el que volem, que estigueu al nostre costat. Intentem fer-ho el millor possible, cada dia n'aprenem una mica i cada dia ens enduem algun calbot i per tant cada dia n'aprenem una mica, per tant queda dit i endavant amb aquesta reivindicació superjusta. Parlarem de l'Eurocup, parlarem del derbi de demà. Abans, com sempre, doncs, agrair aquests 350 oients que tenim per podcast, que ens alegra molt, i com sempre els que feu el gest de fer aquesta petita aportació econòmica, ja sigui via iVox Fan, recordem 1,49 al mes, no sé què pot costar 1,49 al mes avui en dia, un tallat potser, i a través de Patreon 3 euros per tenir accés a una sèrie d'avantatges de comerços de Badalona. Dit queda, comencem, si us sembla bé, amb material esportiu. Hem començat el camí a Eurocup amb una victòria el dimarts passat, aquest dimarts a Alemanya. Carola, sensacions d'aquest partit? No sé si podem parlar de la millor primera part d'aquesta temporada almenys a Eurocup. Quin feeling et va quedar aquest partit? Jo crec que sí que va ser la millor primera part d'Eurocup d'aquesta temporada. Crec que l'equip viu un moment dolç, un moment en què està trobant les seves opcions i cada jugador està fent la seva feina, és a dir, jo crec que sabem que a l'estructura del primer equip de la penya un dels líders anotadors és Andrés Feliz i va fer de líder anotador, per exemple, no? Que ha de dominar la pintura ante Tomic, també ho sabem, i la va dominar, i així podríem posar doncs, qualificatius a cada una de les actuacions. Jo crec que vam patir a la segona part, no tant perquè l'equip no tingués control de la situació, perquè al final les diferències sempre es van moure al voltant dels 10 punts, i això en una eliminatòria són molts punts, però sí que és veritat que com que portem una temporada molt irregular, és a dir, veiem moments molt interessants de la penya contra moments molt desesperants de la penya, l'ombra aquella d'acabar fent un Prometei, doncs la teníem com massa a flor de pell, però crec que va ser una eliminatòria molt clara a favor de la penya i la penya molt superior a l'Ulm. Albert, quina sensació et va deixar aquest partit? Bueno, em va deixar la sensació de que la primera part notable alt i la segona almenys no ens van venir avall. Sembla que aquest equip ha demostrat certa maduresa, certa experiència i cert bagatge. Segurament Evans aporta la seva cosa, Andrews aporta la seva cosa i els que estan, la majoria hi era l'any passat, per tant, i fa 2 anys, per tant, el creixement és continuat. També forma part de la banqueta, en Dani Miret i Carles Duran ja porten temps junts i que cada batalla, cada error, cada aprenentatge també el suma l'estaf tècnic i bé, valorar que hàgim sigut capaços de no enfonsar-nos perquè el tercer quart va donar la sensació que potser estàvem jugant amb foc i al final, doncs, bueno, encara que el resultat que és una mica maquillat, estic d'acord amb el que diu la Carola de que la victòria, almenys a mi, no em va fer patir gens en tot el partit. No volia deixar de destacar, Carol, Albert, les 2 hores i quart de partit, que l'altre dia, l'últim podcast, parlàvem del tema dels àrbits. No sé, Carola, o sigui, una miqueta l'espectador neutral, parlem clar, és algo infumable completament, no? No sé quina solució té això, si hi ha alguna possibilitat de limitar inclús els challenges que poden demanar els àrbits, perquè aquesta necessitat de revisar, de tornar a revisar, fa realment que l'espectacle sigui molt dur d'empassar a vegades,
És dramàtic perquè, a més, jo crec que l'instant replay el challenge aquest s'està convertint, jo crec, en una fórmula d'un nou temps mort per als equips, perquè hi ha circumstàncies de partit en la que l'entrenador prefereix guardar aquell temps mort que pots necessitar més endavant per fer una aturada i ho aprofita en una situació de challenge. Jo crec que s'haurien de retallar i crec que s'haurien de delimitar. I després penso que s'haurien de fer més pedagogia sobre això, perquè, com sabem, no es pot revisar el mateix a Eurocup que a ACB, i els mateixos jugadors plantegen preguntes, a vegades li diuen a l'entrenador revisa coses que no són revisables, i això ho fa lentíssim. Jo crec que el bàsquet viu un moment molt bo a l'Eurolliga amb partits molt interessants, però jo crec que si volen arribar a més públic, que no només els amants del bàsquet, s'han de plantejar que els ritmes aquests de 2 hores i quart els van a la contra. Albert, algú sobre el tema d'aquestes aturades interminables? Sí, evidentment aquí recau, com podria passar amb un símil amb el VAR del futbol. Una cosa és revisar jugades, l'altra és revisar-ho tot i l'altra tardar 1 hora per revisar una jugada. Si la pilota surt a fora o no surt a fora, l'ha tocat l'últim jugador o no, amb tots els respectes, amb 3 imatges en tenen prou, per tant són 30 segons. 30 segons. I si no tens clar, pilota neutral o imposes la teva decisió. Perquè al final s'estan 2 minuts de rellotge per dir no la veo claro, la primera toma. I pues ja està, si no ho veus clar, no ho veus clar, i si ho veus, ho veus. I evidentment, els entrenadors, per molt que el jugador demani la revisió, si no volen tallar ritme, no els interessa, diuen que no. El que passa és que, com apunta la Carola, molts entrenadors, o la majoria, ja comencen a ser gat vells, i davant d'un temps mort el demanen, i el challenge, i llavors tallen el ritme, i els hi serveix per refredar si l'altre equip està ofensiu. Els àrbits han de decidir que per molt que tu tinguis un challenge, hi ha jugades que no s'han de revisar i que no cal revisar. I com passa amb el bar de futbol, que hi ha decisions que tu demanes que et revisin i et diuen no miraré perquè això no és revisable. Doncs el mateix ha de ser. Jo crec que ser més àgil, però començant pels àrbits, que crec que moltes vegades no tenen clar què han de mirar, com han de mirar i on han de mirar. I dir que a la vida no és tan habitual tenir 2 opcions. Normalment tens la que toca i és la que toca. Aturant-nos una mica més amb el partit, m'agradaria destacar, Carol, el paper d'en Vladi, no? que realment va fer un pas endavant, que li estàvem reclamant. No sé si per realment fer alguna cosa gros amb aquesta Eurocup necessitem que vagin sortint jugadors que se'ls ha estat esperant una mica durant la temporada, no? Sí. Vladi Brochenski va fer un molt bon partit, jo crec que un dels millors d'aquesta temporada, i el que passa que irregular, o sigui, va anar de més a menys. A la primera part va fer uns bons números i una bona aportació, i a la segona part l'aportació no va ser tan alta. També l'equip no va jugar tan fluid a la segona part com a la primera, llavors costa més veure segons quines aportacions. És evident que si tu vols optar a títols, no pots anar amb 2 soldats i un capità general, necessites anar amb tot amb l'equip al complet, i que al principi de la temporada tu ja saps quins són els teus jugadors claus i què t'han de portar, i Brochenski era el 4 titular de l'equip. Per tant, com a 4 titular d'un equip que vol ser a la Copa del Rei, que no hi va poder ser, vol ser al playoff, que ho té molt encarat per ser-hi, i voldria guanyar l'Eurocup, no et pots permetre segons quins números. I el que hem de veure més sovint, crec jo, és el Brochenski de dissabte. El que passa que Brochenski aquesta temporada està sent una mica com el riu Guadiana, hi és i no hi és. No sé, Albert, si a l'altre costat, si vols afegir alguna cosa d'en Vladi, no sé si a l'altre costat ens ha de preocupar una miqueta Shannon Evans, que ja va fer un molt mal partit o un partit no massa destacat contra Breogán, i l'altre dia va tornar a estar doncs, bastant fosc. No sé si el fet que hagi tornat Andrews el pot afectar d'alguna manera, o com veus una miqueta quin ha de ser aquest rol d'Evans amb tantes possibilitats a la posició de 1 i 2, no? Clar, de Brochenski només diré una cosa, que sí, i amb això la Carola, com sempre, té raó, és que és el 4 titular, o hauria de ser el 4 titular. I la plantilla de la penya és una plantilla
extensa i bona. És una plantilla no la millor que hem tingut en molts anys, però sí una plantilla suficientment bona per estar a playoffs, que és on està, i per plantar cara a tots els equips, inclús París. Però, clar, necessitem que apareguin, si no el 100% dels jugadors, el 80%, o almenys els que es pressuposen. En aquest cas, en Brosianski té partits bons i té partits completament desaparegut. I el gran dubte que ens genera, suposo la majoria, és quin Vladi toca avui. Per tant, seria bo que aparegués més sovint. Jo tinc fe i esperança en Brosianski i esperem que ell també sàpiga on ha d'estar. I en el cas d'Evans, bueno, és que quan vens de jugar 40,3 minuts a les finestres amb Guinea, normal és que arribis fort. Sí, ell ha fet una càrrega muscular i una càrrega de minuts, una càrrega de tensió tremenda. Jo no crec que Andrews li afecti, al contrari, jo crec que l'alliberarà. El problema potser amb aquests dos partits que ha tingut, a part del cansament, a part del viatge i a part de desplaçaments que han sigut fora, no, perdó, però que a casa, disculpeu-me, és que necessita entendre el rol. Ha tornat Vives, ha tornat Andrews, està feliç en un modo MVP, què haig de fer jo? No? I suposo que amb aquesta tessitura et necessito com a 1, et necessito com a 2, ara fas parella amb Vives, que és diferent, ara fas parella amb Feliz, que és diferent, ara et sumo a Ribas o et sumo a Andrews com els 3 petits, doncs l'hem de veure i l'hem d'encaixar, però jo crec que simplement és un petit sotrac que té degut a que s'acumulen coses. Jugadors que no ha estat acostumat a jugar, canvis d'esquema que fa Duran i Miret durant partits d'entrenament i el cansament que pugui acumular. Jo crec que a Manresa podem veure un Evans i a veure com va els següents partits. Jo simplement el trobem en un moment de saturació segurament física i una mica mental. Però jo crec que s'han d'entendre molt bé. És que són molt diferents. És a dir, tenim a Ribas i a Vives més cerebrals, tenim a Feliz que fa el que li dóna la gana, i benvingut sigui, i tenim els jugadors més 1 contra 1 amb penetració i amb cert estil, com són Andrews i Evans. Per tant, què voldria un equip tenir 4, 5, 6 alternatives exteriors diferenciats o dividides en 2 o 3 packs? És trobar la parella de ball o el trident oportú en cert moment i que entenguin, ara em toca tirar a mi, ara em toca córrer a tu, ara em toca fintar amb mi, ara et toca rebotejar amb tu, i això és el que acabaran trobant. Fins ara, els 5 sencers és el primer partit que estaven el dia d'Ulm i va sortir bé com a equip. Estadísticament, doncs, bueno, només va destacar Feliz, els altres 4 van estar més apagats en aquest sentit, però bueno, l'important és anar sumant victòries, no omplir casellers. De la resta de la ronda de vuitens, doncs destacar que Gran Canària, quan el campió va caure, i Carola es van classificar 100% els 4 equips del grup de la penya. No sé si això ens ha de dir una miqueta del nivell que hi havia i també posar una miqueta en valor la classificació de la penya, sobretot amb aquell novembre negre, novembre-desembre, en què jugàvem 3 i al cabo, no? Clar, és que jo crec que el que s'ha de posar en valor és exactament això, no? A vegades, quan les coses no van bé, s'és molt crític amb Carles Duran, en aquest cas, perquè és l'entrenador, no? I al final és una mica el líder, no? del grup i després amb els jugadors, però estan aquí i estan vius, no? És veritat que jo crec que és una temporada molt difícil perquè el teu esquema inicial s'han anat a fer punyetes i ja fa setmanes van passar per un novembre negre molt gros i, malgrat això, dijous a París no van a passar una estona a París, suposo que ara en parlarem, però la penya arriba amb possibilitats a París, perquè jo crec que ho vam comentar durant la retransmissió del partit contra l'Ulm, jo crec que el pitjor emparellament era qui s'emparellés amb la penya, perquè, com comentava l'Albert fa una estoneta, la penya és un equip amb talent i molt versàtil, perquè clar que no hi havia Rússic, que s'ha convertit en un element important en els esquemes de Carles Duran fent parella amb Tomic, però pot jugar amb moltes alternatives, no? Vam comentar Pau Ribas, no? Que té aquest herpes a l'ull, que va poder jugar, que va fer uns bons minuts, però bé, Pau Ribas fa una combinació amb Guillem i amb Feliz, però hi ha una altra combinació que pots treure Pau i posar Andrews, però hi ha una altra combinació que poses a Evans, o sigui, i després encara et quedaria el comodí Jordi Rodríguez i encara tens a Crac que juga de 3 o juga de 4 i a Pep Busquets també, és a dir, aquesta versatilitat i aquest talent fa que sigui un equip molt perillós. Jo crec que de la propera ronda, jo crec que el qui ha de pensar m'ha tocat un quadre que no és interessant és el París, precisament.
Sí senyor, en parlarem ara de París. No sé, Albert, si vols fer un comentari de com queda aquest quadre de quarts i aquest, doncs, indiscutiblement aquest primer pas que seria París i una miqueta com queda aquest, no vull avançar-me, però com queda una mica aquest camí de la penya, no? Mira, la millor opció que pugui tenir el Joventut és que, salvo els 2 primers ja classificats del grup B, la resta són rivals amb els quals ja ha jugat. Llavors, en certa manera, avantatge tant de visitació de pista, de pavelló, com de scouting realitzat, ja el té. Feina feta i ben feta quan venen les eliminatòries. Si es guanya a París, que jo crec que és guanyable, respectant moltíssim París, el problema és que a París tothom el vol a l'Eurolliga, és un equip que li costa moltíssim perdre i serà una olla a pressió, a més estrena en pavelló, o sigui, tots els condicionants perquè hi hagi coses estranyes contra la penya hi seran. Però si tot va com ha d'anar i podem jugar un partit únicament de bàsquet i només pensar en el bàsquet, és possible que el pugui guanyar el Joventut. Sí, no és gens descartable. I si l'acabés guanyant, et venen una eliminatòria de 3 partits fora de casa, però el millor de 3. Contra rivals, sigui el que et toqui i el que juguis, que, salvo carambola, ja hi ha jugat. Per tant, jo crec que se li obre un esquema no tan dolent i no tan arriscat com se li poden donar els altres. Evidentment, el mateix com diu la Carola. El París pot dir, ostres, que ve la penya i porta 6 victòries seguides a CB, ha recuperat tots els lesionats, tenen experiència, en juguem a partit únic, que ha perdut el Gran Canària a casa, que tots sabem el que costa que perdi el Gran Canària a casa, tant que l'any passat en Eurocup no va perdre ni un partit a casa. Per tant, igual que nosaltres vam perdre contra l'ULM i va ser trist, per què no pot perdre el París si ha perdut Gran Canària? Veurem si sabem jugar bé aquest paper d'underdog, no? És a dir, d'una miqueta tapat, no? Tu no sé, Carola, que veus una miqueta més als finals de partit, copses una atmosfera, diguéssim, de que l'equip està ja arribant als moments de caixa o faixa de la temporada? Això es detecta, diguéssim, quan parles amb el jugador? Jo et diria que si no estan als moments de caixa i faixa teniu un problema. Si així d'entrada, no? Com el que va examinar-se a la selectivitat i no sap el que va fer. És a dir, un ha de saber el que s'emprota. A veure, jo deixant la broma a part, no? Jo crec que a aquestes alçades la penya el que també té són jugadors molt experimentats. O sigui, jo crec que deixant de banda en aquest grup podríem posar Crac, Jordi Rodríguez, Rubén Prey i Michael Rusic, a part d'aquests 4, la resta són jugadors experimentats. És a dir, em podeu dir, bueno, Pep Busquets ja té 25 anys, ja té experiència, doncs ja prou de pensar sí, no, també és experimentat. I després hi ha homes molt experimentats, és a dir, Shannon Evans, per exemple, treu del pou un Betis i el salva de categoria. Això és ser un tio amb expertesa. I ja, Ante Tomic o Pau Ribas, ja, què us haig de dir, no? I així puc anar sumant. I Andrés Feliz, a aquestes alçades de la vida, després del Mundial que va fer amb República Dominicana, jo crec que ja sabem el que ens juguem. Jo crec que sí que ho tenen molt clar. Ells tenen, crec jo, o almenys la sensació que a mi m'ha donat quan he parlat amb Vives o amb Ribas, que a vegades et diuen i traspuen, no, idees. Una mica hi ha una espineta clavada. Quedar-se a Badalona durant la Copa del Rei fa una mica de mal. I saben que l'oportunitat passa per París. Estic convençudíssima. Què creieu, per exemple, Albert, una miqueta, què creus que en què s'ha de focalitzar, diguéssim, o què creus que hauria de millorar l'equip amb el que has vist fins ara per realment optar Eurocup? No sé si això que dèiem de que comencin a aparèixer més els actors secundaris o una miqueta si haguessis de fer la carta als Reis. Ja entenc que Félix faci 40 punts, no t'ho deixo dir, no? Una miqueta, alguna més de matís, diguéssim. Sí, no, a més et diré una cosa, jo crec que l'equip, la penya, acaba guanyant i jugant millor quan no hi ha cap jugador que destaqui d'una manera exponencial, quan realment som un equip. Què demanaria al Reis Mags? Demanaria a Carles Duran que fos valent però que al mateix temps
prengués les decisions correctes, que no s'ofusqués o que no es frustrés, o que sé que es prepara evidentment molt bé, jo no poso cap dubte, ell, tant Mireia, l'Adrià, tot. Ell ho va dir, en Carles a roda de premsa va dir gràcies, ho estic agraït a l'estaf tècnic perquè ha treballat molt, ens ho hem preparat molt i sé que han estat al meu costat, que fins ara no ho havia dit, per tant, anem a valorar que això ja ho tenim. Què demanaria? Demanaria que fossin valents els jugadors, que s'ho creguessin. Que la Por l'ha de passar a París. Por l'ha de passar a París. Tu has d'anar a París i els has de mirar els ulls i els has de dir, nois, és casa vostra, sou vosaltres els que sou aspirants d'Eurolliga, és el vostre pavelló, noi, si la perds tu. Què és el que li va dir Villacampa a Paspal? Ara, fica'ls. Ara els tirs, fica'ls. I Paspal no els va ficar i l'Eurolliga va anar a Badalona. Doncs més o menys ha de ser el mateix. Has d'anar a París, segur, serè, confiat de les teves possibilitats, sabent lo bé que ho estàs fent. Has de bé que l'any passat vas fer 3 semifinals, que l'orgull és teu, que la samarreta pesa i que qui té la por i qui no sap el que és guanyar i lluir-se els títols és París. I des has de mirar els ulls has de dir, nois, si voleu jugar a Eurolliga ens heu de deixar fora. Però ja podeu suar tinta xina, que aquí hi ha 40 minuts com a mínim. I a partir d'aquí jugar i no pensar en res més. És un partit que s'ha de guanyar, da igual. Un triple de Feliz de casa seva, 2 tirs lliures de Pau Ribas, un tap de Brosianski, dona igual. Mentre quedin segons al marcador, s'ha d'anar a totes. I això és feina de l'estaf tècnic, dins dels jugadors i creure-s'ho. I els experimentats, com molt bé diu la Carola, Ribas, que ha jugat infinitat de partits, Tomic, Vives, Feliz ha jugat un mundial que tenia NBAs al seu costat. Tenia Karl Anthony Towns, que no tenia a Perito los Palotes. Tenia Karl Anthony Towns al costat que l'abraçava i li deia, tio, eres bueno. Doncs tu també ets molt bo, ja ho saps. Doncs has de fer creure als companys que ho són i anar per totes. I als joves els hi tremolarà una mica les cames. Però com diu la Carola, són 3 o 4. O 2, perquè si Rubén no juga, doncs seran 2. Els altres, 8 o 9 que tenim, han d'anar per totes. I la por l'ha de passar a París. Has d'anar a París a que ells tinguin por de la penya, a que el respecte de la joventut, les copes que hi ha al museu i la història de la joventut pesi, que cada rebot que agafem diguin, ui, hem fallat, que cada tap que col·loquem diguin, ui, no guanyem. No al revés, perquè si nosaltres sortim un mínim dubte, si Durant es guarda alguna cosa al calaix, si Dani Meret no s'atreveix a posar totes les jugades, si no som així, o al revés, ens pot l'enceta que volem tot, serà difícil. Però la pressió l'han de tenir París i hem de demostrar que per què no, al final el que pesen són els partits finals i ara comença l'hora de la veritat. I en Durant a més va fer unes declaracions diria després del partit de l'ULM, no? Una miqueta ja traspassant-los aquesta pressió i una miqueta doncs, dient que tenen un equip meravellós i que tot és meravellós i que anem una miqueta allí doncs, a donar la sorpresa, no? A més, recordem, serà el 3è partit que juga contra París i no ens enganyem, Carola, ganes tenim una mica, perquè tant el partit de Badalona, que va acabar amb la pròrroga i amb una situació super desagradable al final, amb unes acusacions de racisme que no s'han demostrat mai, i després a París també els vam tenir fins als últims minut i mig. Llavors, bé, les ganes, això que deia l'Albert, que no ens pugui l'ansietat, però ganes de dir fer un cop sobre la taula crec que les tenim, no? És que, de fet, jo crec que la paraula clau, abans jo deia, parles amb els jugadors i et diuen unes coses però en responen unes altres. Doncs en aquest cas, en el cas de Carles Durant, no és que jo interpretés les paraules de Carles Durant o les interpretés de Xavi Ballesteros, és que ell obertament a la roda de premsa postpartit, i es pot recuperar perquè està penjada a la xarxa, diu ells són els favorits, ells tenen un camp, estrenen un camp, tal, i tenen un entrenador meravellós. És la paraula clau, meravellós, perquè recordem que aquí hi ha tot el tema del racisme que no s'ha demostrat, com bé dius, i que crec que el que caldria és una disculpa, crec, i després, en el segon partit, en el partit jugat a París, però a l'altre pavelló, al final del partit, quan es van donar les mans, l'entrenador del París li estira del braç a Carles Durant i Carles Durant es gira com dient, però què fas, no? Vull dir, després, quan vam demanar a Carles Durant què havia passat, ell molt diplomàticament no va expressar res ni va explicar res. Però sí, hi ha una tensioneta. També us he de dir que a banda d'aquest comentari que fa ell que diu és un entrenador meravellós, tenen un entrenador meravellós, a part d'això, si us fixeu en els posts de xarxes que està fent la penya aquests dies, jo trobo que són intencionats.
Han fet alguna referència ja molt intencionada, molt per passar la pressió, una mica com l'objectiu de dir, el que deia l'Albert ara, no? Sou vosaltres els favorits, sou vosaltres els que heu d'anar a l'Eurolliga, sou vosaltres els que us volen, a nosaltres no, perquè som els matats de Badalona, doncs els matats de Badalona vindrem aquí i a veure si sou capaços, no? Moltes ganes. No cal recordar, dijous 14, 8:45, tindrem la prèvia de l'Albert un parell de dies abans. És un equip conegut, com dèiem, no? Estrenen pavelló, són els elegidos, diguéssim, per jugar a Eurolliga, però nosaltres intentarem posar-los una pedra en el camí. No sé, Albert, si ens vols fer res, el coneixem perfectament l'equip, però un minut, una petita pinzellada de què hem d'esperar una miqueta d'aquest equip, des de l'últim partit cap aquí, la trajectòria que han tingut, no? Bueno, el París és un equip que li encanta anotar, que està dissenyat per córrer, i està dissenyat per córrer perquè no són excel·lents defensors. El que passa és que són tan mòbils, tenen potència física, no tenen por a carregar-se a faltes perquè sap que al final els àrbits de cada 3 que en fan els piten una, per tant, apugen molt el nivell, i que tenen jugadors amb una mentalitat ofensiva tremenda. TJ Shorts fa 2 anys no el coneixia ni Cristo, amb tots els respectes, a nivell europeu, va guanyar la BCL amb el Telecom Bonn, i ell i l'entrenador i 4 jugadors més han viatjat a París i segueix sent un jugador determinant i decisiu. Tenen jugadors amb molt de caràcter, sortiran a mossegar, però ja han demostrat, i com tu has apuntat molt bé abans, que la penya, inclús quan no estava tot l'equip, llàstima d'aquell tir d'Andrews, vam acabar la pròrroga, i a París, que eren ja gairebé tots, tot i que encara hi havia baixes, a falta de 90 segons estàvem empatats, estàvem frec a frec. Per tant, ells han vist que si els hi costa guanyar a Badalona, no hi 2-3, però veurem com va. Jo aniria en compte, sobretot, a que no s'activin. Ells els hi pot pesar la frustració i la pressió. Si ells comencen a encadenar punts o no els hi trenquem amb un microparcial o no ens posem per davant, encara que sigui 2-3 punts, uns quants minuts, que ells vegin que els hi costa remuntar, serà difícil perquè posen la velocitat de creuer, i llavors sí que serà molt més fàcil pels àrbitres. Jo dic obertament, no em costa res. Jo sé que si el París es posa més 10, els àrbitres pitaran molt més a favor de París que de la Badalona. Si es posen a menys 2 o més 1 i s'aguanta, pot ser que l'arbitratge sigui més racional. Si ells encarrilen el partit, per civil o per criminal, el partit acabarà encarrilat. Si la cosa va frec a frec i la penya els mossega, pot ser que ells sols se surtin del partit. Per tant, compte, perquè és un equip físicament i mentalment dissenyat per pujar de nivell, però fins ara no ho han necessitat, per tant, que ho demostrin. Molt bé, doncs això serà, com diem, dijous 14, us seguirem a la Carola, al Xavi, per Ràdio Ciutat, i bé, consta que em sembla que hi ha 50 o 60 gent de Badalona que aniran a veure la penya i esperem que tornin amb la classificació. Hi ha un partit abans, que és demà, que no ens podem oblidar ni ens volem oblidar del derbi contra el Manresa, demà dissabte a les 6 de la tarda a l'Olímpic, partit molt important, Carola, pels play-off. Recordem que estem ara mateix en una situació còmoda de play-off, diria, a 2 victòries del 9è, i que precisament el 10è empatat amb el 9è és Manresa, també 2 victòries. Una hipotètica victòria ens deixaria a 3 victòries a falta de 9 partits, i si fóssim capaços de guanyar de 13 o més, a 3 més l'average. Quines sensacions et dona aquest partit, Carola? No sé si et fa nosa, o un derbi sempre és un derbi, no? A veure, mira, et faré el plantejament A de l'entrenador de bàsquet, que és: aquest partit em molesta, perquè ara m'haig de focalitzar, perquè dijous anem a París, perquè hem de tenir temps d'entrenar. Aquest és un plantejament. I l'altre plantejament és no, perquè així l'equip té tensió, perquè és un derbi, perquè hi ha comptes pendents del partit d'anada, i així l'equip està concentrat, i si traiem un bon resultat, això ens servirà per anar amb més energia i perquè després d'una victòria sempre es creix de cara al partit de París. I això com es resoldrà? Doncs quan acabi el partit. És a dir, si el partit acaba amb victòria de la penya, serà el plantejament B que t'he fet. Va molt bé aquest partit perquè ens manté en tensió, perquè creixem, per enfocar un partit clau de la temporada. I si la penya perd, la resposta serà: és que ens fa nosa, és que ja està bé, és que aquests calendaris tan llargs, és que quan venen partits importants no pot ser que haguem de jugar. El meu parer, el meu personal.
ja saben el que juguen, són les regles del joc, des del principi de la temporada saben que hauran d'encadenar, si volen guanyar un títol, partits de la Lliga CB en partits claus de l'Eurocup, i penso que a qui li va pitjor el partit avui per avui és el Manresa. Jo crec que la penya està jugant bé, s'està trobant bé, i jo crec que la penya li és favorable rebre el Manresa. Crec que seria diferent anar a Manresa, però rebre a la penya rebre el Manresa a l'Olímpic, tal com està jugant ara, crec que li és bo, li juga a favor, crec que és plenament factible remuntar aquest average de 13 punts, i també penso que la penya en aquests 9 partits que queda ha de fer el compte de la vella i ha de veure quins partits no ha de deixar escapar. I és evident que deixar escapar partits de l'Olímpic és un plantejament que no et pots permetre. Albert Feeling, ja tenim disponible la teva prèvia que hem penjat a YouTube, on expliques una miqueta les claus del partit, però quin feeling et dona aquest partit de cara a aquest derbi de demà? Mira, jo prefereixo que vingui el Manresa per la situació que està el Manresa, pel derbi, pel tipus d'equip que és el Manresa, que no que vingués, per exemple, el Thunder Palència o el Real Madrid o el Barça. Si vingués el Real Madrid o el Barça seria molt difícil perquè et veurien ganes de guanyar, però són equips top Eurolliga, vull dir, ja és un nivell molt per sobre, i que si acabessis perdent ja hi som, bueno, no em donen la talla, ens costa pum, patim. Si vingués el Thunder Palència, amb tots els respectes, és un equip molt limitat, o bastant limitat, pobre, que està intentant no baixar, per tant, si guanyes, aquella sensació tampoc és. Ara, et ve un rival ideal, et ve un rival físic, un rival que té ganes, i que tu li tens ganes. Et ve un rival que no et perdonarà la vida en res. A més, hi ha un rival contra tu, si aconsegueixes guanyar 13, com dius, Víctor, doncs sumes un punt més positiu. Un rival que si el guanyes el deixes a 3 partits de play-off i tu ja respires i agafes. Per tant, gairebé no podia haver vingut un millor partit abans de París, que és dijous, juguem dissabte. Temps de descans ja, temps d'entrenament ja, temps de recuperació mental ja. Deixem-nos de pobrets que no. Hi ha temps per tot, per guanyar Manresa, o almenys intentar-ho, i per guanyar a París, o almenys intentar-ho. Però el tipus d'equip que és Manresa, com arriba, quan arriba i la manera que arriba, jo crec que és ideal. Per tant, si el guanyem, haurem après coses i hauran agafat un ritme a l'equip i un 7 victòries en la segona volta va superbé a París. Si per el que sigui no guanyes, hauràs de prendre errors, pots revisar el vídeo, pots dir, veus, això no ho hem fet bé, treballem una mica més aquesta parcel·la i aniràs amb la lliçó presa a París. Per tant, jo crec que vingui ara precisament al Manresa és un win-win. I si el guanyes, molt a favor. I si el perds, no té per què ser negatiu. Si perds a Manresa i t'enfonses mentalment, és que aquest equip no està capacitat per donar la talla, per tant, bueno, no passa res. Un altre any serà. Però rebre ara el Manresa, aquest Manresa, amb aquest entrenador i aquests jugadors, amb les ganes que ens tenim carinyosament uns dels altres, crec que és ideal. És una prova de foc, és perfecte. És perfecte per posar a prova si som capaços d'estar a playoff de CB i si som capaços de jugar semifinals d'Eurocup. Ahir vam llançar una enquesta per Twitter preguntant precisament si calia reservar forces de cara al partit de París, gràcies als més de 300 vots, i va sortir que no, però només un 57%, és a dir, hi havia un 42% que deia que sí, que s'havien de reservar forces de cara al partit de París. Tu, Carol, entenc una miqueta que hi ha aquest discurs bicèfal, no?, que em deies? Clar, és el que et deia, o sigui, hi ha moltes teories, no? O sigui, al final, els 8.000 espectadors que van a l'Olímpic cada setmana són un entrenador cada un. I llavors, si fem una taula rodona, trobarem la meitat dient-te, no, reservem Tomic, per exemple, reservem Pau Ribas, reservem Guillem, reservem no sé què, i n'hi ha una altra que et dirà, no, home, no el reservis, que surtin a tope. Sí que penso que no serà un partit el de dissabte en el que veurem a cap jugador superar els 25 minuts si no hi ha circumstàncies estranyes. A veure si... Crec que m'explico bastant bé. Tens un equip prou versàtil amb moltes opcions com per no haver de cremar ningú, ni tan sols Feliz, que està jugant superbé. Vull dir, jo no veuria cap circumstància de partit que fes que hi hagi un jugador que està amb un minutatge per sobre dels 20 minuts. Sí que crec que hi haurà una voluntat de Carles Duran i l'estaf de
fer les coses amb cert equilibri, però que el partit s'ha de jugar i l'ACB és una competició molt important i com heu comentat, no? Posar-se a 3 partits del Manresa pot ser molt important de cara al play-off. Per tant, sí, com que el partit s'ha de jugar i el partit és, com deia l'Albert, el rival perfecte que et pot arribar a Badalona, sí que, jo crec que sí que repartirà minuts, però no perquè sí repartirà minuts. Ho farà, crec, amb l'expertesa de saber el que t'estàs jugant avui i el que et jugaràs dijous. Precisament aquesta setmana amb l'Albert vam tenir l'ocasió de participar en un Spaces de la grada d'animació que crec que va ser bastant agradable. Albert, no sé quin feeling et va quedar. Bé, jo crec que hem de treballar una miqueta aquesta rivalitat sana amb el Manresa, que a vegades jo crec que és una mica tòxica. Va participar el Salva Maldonado, el Ferran Lavinya, no sé, Albert, quin feeling et va donar? Bueno, em va donar un molt bon feeling. Al final em vaig atrevir a intervenir 5 minutets. No et vas atrevir, Albert, no et costa, et vaig animar, et vaig demanar que parlessis, perquè estava jo allí sol, només amb gent del Manresa. Home, clar, jo a tu sol, Víctor, no et deixo mai res. Això s'agraeix. Si hem d'anar a la guerra, truca'm i ja serem. Però em refereixo que va estar bé, que no va ser un space on el Manresa parlés en cap moment res dolent del joventut. Al contrari, van parlar de jugadors, no?, i de situacions que han conviscut Manresa i joventut, van parlar de la situació molt positiva del joventut, van fer un repàs de la història del Manresa, per tant, és un space agradable per l'aficionat del Manresa, perquè és l'únic sentir-ho, i no va ser, entenc jo, zero violín per l'aficionat del Badalona o de la penya en aquest sentit, que escoltés, i per això no vaig tenir cap problema a parlar-lo. Està penjat, jo he retuitejat els talls i el vídeo sencer a les meves xarxes socials, i crec que és així, crec que la rivalitat ha de ser necessària, perquè és necessària en tots els clubs, però hem de recordar que som equips bastant similars, amb trajectòries bastant similars, li ha anat millor a temes títols al joventut com Manresa, això és cert, és obvi, però que som bastant germans en molts aspectes i que, en el fons, els clubs catalans que no són transatlàntics, és més coherent fer certa pinya o almenys no mossegar-nos uns als altres que no pas fer-li al llit a l'equip gran i anar a apretar el petit o al mitjà, que tu ets millor que jo soc millor que tu. Respecto les opinions de tots, òbviament, i hi haurà moments de tensió, hi haurà aficionats que són molt viscerals, tant verds i negres com manresans, però va estar bé l'Space, i bueno, a mi m'agrada personalment saludar Ferran Lavinya, que com vaig dir en l'Space, és dels pocs jugadors que jo recordi dels últims 15, 16, 17, 18, 20 anys, no cantarans que han donat la talla a la penya. Sí senyor, molt agradable. Sé que vindran alguns demà, tindrem l'ocasió de saludar-los abans del partit, fer una cervesa amb ells, i durant el partit el que diem, si podem guanyar de 20 millor que guanyar de 10, i com ells pensaran, i després ens donarem la mà, sortirem emprenyats o contents, i això va per barris. Anem acabant. Una notícia que hem sapigut aquesta setmana de la mà d'en Xavi, que Jordi Rodríguez començarà a alternar l'EP Plata i primer equip. Carola, opinions? Bé, jo crec que és una crònica anunciada, no? És a dir, l'aposta no ha acabat de sortir, pel que sigui. Jo crec que sobretot perquè el playbook, o sigui, el plantejament inicial del Carles Duran i del seu staff no s'ha complert, i això no té res a veure amb el Jordi. Té a veure amb que a l'equip li han passat moltes coses. Llavors, tu has de prioritzar. Quan et passen tantes coses, tens tantes lesions, canvis de jugadors, sortida dels 2 fitxatges, tu has de prioritzar. I al final el que compta, al final de tot, són els resultats, és a dir, a on estàs. Llavors, jo crec que en algun moment hi ha com una mena de quòrum amb, o sigui, aquí s'han de començar a guanyar partits. Quines són les nostres apostes? Les apostes han sigut unes molt concretes i s'han vist bastant clarament, i en Jordi no tenia possibilitats d'entrar. Llavors, és allò, ha sigut un moment molt inoportú. Les lesions que hi ha hagut a l'equip han fet que fos una temporada molt inoportuna per en Jordi per poder arribar al primer equip, i els jugadors el que necessiten és jugar. Jo crec que inclús això s'hauria d'haver plantejat abans, però bé, ells són els que hi són en el dia a dia i són els que sabran el motiu, però
jo no ho veuria com algo dolent, ho veig més aviat com una cosa necessària. Ell necessita jugar i la penya tampoc es pot, crec jo, permetre el luxe d'enviar-lo por ahí, que el vol tenir a tocar. Albert? Sí, estic d'acord. Potser ho hauria d'haver començat a primers de febrer, potser ha volgut esperar com anaven les eliminatòries, com s'encarrilaven els partits de CB, com tornava Andrius, que necessitava esperar, com tornava Guillem, i quan ha tingut l'equip complet, com dic, el roster d'exteriors són 5, més 2 a l'eix 7, més els interiors, es queda sense espai Jordi. Té unes característiques que no el fan destacar especialment. Jordi no destaca per defensa, que podria ser una cosa que el tingués més minuts al primer equip, no destaca per un gran nivell físic per posar la posició de 3, en el cas de que Crac o Busquets no estiguessin lesionats, no donés el nivell. És un escort alt i està per formar en certs aspectes. Per tant, jo no el veig tampoc com un càstig, estic opinant igual que la Carola. Necessita jugar i l'has de tenir a prop, perquè vindran play-off d'Eurocup si tot va bé, vindran play-off de CB si tot va com ha d'anar, i necessitaràs rosters, i has de tenir el Jordi que el puguis trucar i dir demà entrenes amb nosaltres perquè marxem a Tenerife o marxem a Londres o marxem el que sigui, i has de venir perquè, mira, el Guillem s'ha ressentit, l'Andrew està tocat, el Shannon Evans té una càrrega, i per lo que sigui vull un exterior de més, i prefereixo tenir-te amb tu que no pas anar curt. Sap greu no veure'l jugar, però és un peatge, és un peatge. Ens hem acostumat a que si amb 18 anys no està en el primer equip, ostres, és un fracàs, però em fa molts d'anys, molts, que no tenim joves abans dels 19 minuts. Ribas li va costar els 19 fets, Avalde, Vives, Xavi López aquí, Parra. Per tant, està dintre la tessitura de Jordi Rodríguez de fer l'evolució, li està costant més, però no està lluny dels seus predecessors, que ara són equips, juguen amb equips d'Eurolliga o són jugadors assolits de selecció o d'equips de CB. Per tant, em preocupa més el cas Rubén Prey, sincerament. I ara només faré un detall abans de marxar, si em permet, Víctor, sí, com a curiositat. Al partit d'anada, a Breogán, Rubén Prey juga 34 minuts i fa 12 punts, 3 recuperacions. L'últim partit contra Breogán juga 3 minuts. Què ha passat? Bé, moltes coses, però potser hauríem de donar-li alguna oportunitat a Rubén Prey. Això ho deixo a l'estaf tècnic, però crec que ha jugat pocs partits en el CB, molt pocs, des de l'arribada de Cook, i ha jugat molt pocs minuts, per no dir cap, en tot 2024 en Eurocup. I ara que les Garrofes venen el que venen, un jugador com ell potser es mereixeria, perquè si entrena al primer equip i està convocat, entenem que és perquè ja ha après el càstig que ho està fent prou bé l'EP amb el Prat. I bé, simplement això, la curiositat que un dels millors partits de la primera volta gairebé va ser inexistent a la segona, un jugador de 19 anys. Parlarem. Molt bé, fins aquí. Ganes de que arribin aquests partits que ja són els que realment compten. Carola, com sempre, un plaer, et seguirem sentint i sempre tens aquest podcast obert per dir la teva, que sempre és un plaer. Gràcies a vosaltres. Albert, com sempre, gràcies per les prèvies, gràcies per les opinions i per ficar-te amb aquests fregaus que et fico, prestar-te a qualsevol mena de fregau. Sí, m'hi fico jo sol, però al final, doncs, bueno, deu sortir bé perquè tampoc no estic ressentit. Gràcies per confiar i bé, fins la pròxima a tots. Molt bé, merci. Bé, com sempre, moltes gràcies als que arribeu fins aquí. Ens veiem a l'Olímpic, com diem, en aquests partits que realment són els que venen de gust. Moltes ganes d'anar demà a l'Olímpic, de veure si som capaços de guanyar a París. Moltes gràcies a tothom i força penya.